Portes loteria aquest any? Sí, em porto de la Nacional i d'aquí, de la Grossa. Ja per Nadal doncs, he comprat dos dècims, no? Perquè bueno, et genera que tothom va comprant i és com a veure si tocarà i no em toca a mi. No? Doncs bueno, comprar res per fer una mica... Però res, habitualment no compro. Normalment si faig alguna compra és voltants de Nadal, perquè algun amic, els seus fills doncs, a l'escola en venen, o alguna associació, alguna cosa d'aquestes. Algun fill meu que de la feina, doncs mira, mama, una participació. Si no, entrar en una botiga de loteria a comprar, habitualment no ho faig mai, ni ho he fet mai. Aquest any has jugat més o menys que altres anys? Diria que com sempre. Els números que m'ofereixen, i bé, aquest any volem amb els meus fills fer jugar a la loteria, anar tots tres a triar un número, ja veurem si ens decidim o què. Compro de la feina, en compro amb la família, i després en compro... Aquí també un número. Sempre en compro més o menys cada any igual, més o menys. Més o menys igual. Porto participacions i tres o quatre números de la feina. De... Bueno, més o menys igual, eh? No em torno boja, però és l'única pulga de l'any. He comprat dos números de la Grossa de Nadal i hasta Loteria Nacional no en compro. En definitiva és una manera de pagar impostos, comprar loteria, penso jo, i crec que és millor deixar-los aquí a Catalunya. Perquè ja en paguem prou a Espanya.